The trilogy is about, es tracta d'una trilogia que ens parla de la pèrdua i de la tristesa. Hi ha una primera part, Isabella's Room, que se centra sobretot en el passat i en la història d'una dona i la seva lluita per sobreviure tot al llarg d'un segle. La segona part parla del futur, de Lobster Shop i de Dear House, o la casa dels cèrvols del present. When we were traveling, en un dels nostres viatges ara fa uns anys, Tijen Lawton, que és una de les membres de la nostra companyia, doncs va rebre una trucada informant-la que el seu germà, reporter de guerra, havia estat mort a Kosovo. Vam necessitar un cert temps per copsar l'abast de la cosa i per entendre realment el que havia passat. Ella doncs va marxar cap a Kosovo, quan va tornar ens va explicar tota la seva història i després d'escoltar-la atentament jo li vaig dir, escolta'm, podria intentar escriure, parlar d'aquest moment tràgic de la teva vida, i ella em va dir que sí. Per tant, a partir d'aquí jo començo a inventar una història sobre la pèrdua del germà, que en part és veritat i en part és ficció. Partly the truth and partly is fiction. Aquesta, diríem, és la gran pregunta que es fan ara els artistes. Una mica la gran pregunta és quin és el rol o quina és la funció de l'art en l'actualitat. I, de fet, tota aquesta trilogia qüestiona precisament aquest fet. Des de Isabella's Room, que tenia com a punt de partida la mort del meu propi pare, fins a aquesta darrera part de la trilogia, La casa dels cèrvols, que té com a punt de partida la mort del germà de Tijen Lawton. When you see the trilogy, i efectivament el que volem nosaltres amb la nostra obra és com donar la mà al públic i dir, escolteu, estem parlant de coses serioses, però també estem mostrant art, estem mostrant energia, estem mostrant diverses fonts d'energia, estem creant per al públic, perquè el que és precisament bonic del teatre és que sense públic no existiria. I nosaltres volem establir una relació amb cadascuna de les persones que estan al públic. Per això, en les nostres obres hi ha diversos centres d'atenció i ens podem focalitzar o centrar, diríem, en una banda de l'escenari on hi ha més dansa, o una part on hi ha més cant, o on hi ha més actuació, i tots aquests diversos elements estan en equilibri perquè cadascú una mica se centri en allà on vol. Looks for his own focus.